pregunta, nosaltres responem, assessorem, solucionem. Tinc un llogater que no paga. Què hi puc fer? Us assessorem jurídicament i ens encarreguem de tots els tràmits, reclamacions, desnonaments, demandes. Vull vendre el pis. Quan en demano? Amb els serveis tècnics us podem valorar l'immoble, rehabilitar-ne la façana, obtenir la cèdula d'habitabilitat o fer la IT. No vull tenir problemes amb el llogater. Us podem administrar la finca, gestionar els subministraments, fer tasques de manteniment i reformes. Volem posar un ascensor. Com el podem pagar? Administrem comunitats, portem la gestió econòmica, cobrament de quotes i morosos, gestionem les vostres obres. Puc assegurar-me el cobrament del lloguer? Les nostres assegurances us cobreixen el cobrament així com els desperfectes de la vostra llar. Nosaltres responem, assessorem i solucionem els seus dubtes. Truqui'ns al 972 200 616.